Tots els anys, ja sóc un assidu, crec que és la setena o vuitena vegada que la faig, l'he trobat maca, com sempre. M'agrada les que porten moltes edicions, la de Coll de Pal per asfalt, aquesta, i a sobre la muntanya no se me dona molt bé. D'aquí i clar, i avui he corregut a casa i aquesta ruta me la conec molt, que l'he fet bastants cops entrenant i
és una ruta que és un bon circuit, és al principi, o sigui, són 12 quilòmetres, els primers 6 et puja i després et baixa. I és una bona ruta que, bueno, és una ruta que està bé i el paisatge és molt maco. No perquè sigui d'aquí, però... Bueno. Cursa molt xula. Havia fet algun tram entrenant, però la veritat és que avui ha sigut un dia ideal. Jo no havia tingut l'oportunitat de córrer per aquí a vegades i realment el recorregut estava molt bé perquè era bastant tècnic i tot eren corriols i és bueno, el que ens agrada a tots els que ens agrada la muntanya. Sí, hem anat junts, marcant el ritme entre els dos. Ens anàvem tibant, però bueno, com hem fet molta cursa junts, valia la pena arribar plegats. Sí, bueno. El ritme l'ha portat ell tota l'estona, al final hem acordat entrar junts perquè així ens podíem celebrar-ho amb el petit de la casa, també. Ha sigut magre en participació, la cursa ha anat molt bé, tothom ha quedat molt content, principalment a la Trail, que és on hem començat aquest any. Esperem doncs, a veure si l'any que ve ens tornem a animar, que ja costarà, però bé, hem d'intentar de fer-ho. En general tot ha anat molt bé, ha fet un dia de calor, però... no se'ns han queixat pel calor, perquè quan han arribat, els primers, després al final potser sí que algú s'ha queixat per la calor, però això nosaltres no hi podem fer res. Lo normal ha sigut doncs, que han trobat molt ben marcada la Trail, i l'altra, com que és la de cada any, doncs ja la majoria ho sabia i ha fet el recorregut normal i ja ho tenien per mà.